Aquesta setmana fem coca de Sant Joan. Infusionem la canyella amb la llet calenta i la llimona. Deixem refredar i colem. Afegim un parell de cullerades de farina, llet llevat. Deixem fermentar 20 minuts. Batem lleugerament els ous amb la sal i la llimona. Afegim la mantega, l'anís, la farina i el ferment anterior. Comencem pastant dins del bol i acabem damunt del marbre. Deixem reposar 30 minuts i estirem la coca. Pintem amb ou batut. Decorem amb la fruita i deixem fermentar unes 3 hores. Tornem a pintar amb ou, decorem amb pinyons i sucre i enfornem 20 minuts a 180 graus. Un bon raig d'anís, la deixem refredar i gaudim de la revetlla.